Hola, hola, creacistes! Hola, creacistes! El Jan del canal Trotar llibres entre lletres li van xiular les orelles durant la col·laboració que vaig gravar amb la Marta de la Mar de Llibres, així que li he proposat l'opció de venjar-se i ha recollit el guà. Benvingut, Jan, al canal Paraula de Misha. Moltes gràcies, és un honor estar aquí. M'encanta el teu canal. Ai, gràcies, igualment. Però clar, no ens ho posarem fàcil. Realment la venjança serà dolça, serveix freda. Així que ens posarem l'un a l'altre contra la paret amb un joc de preguntes extremes que ens obligarem a respondre amb càstigs molt durs. És correcte, Jan? I que no ens hem avançat. O sigui, no sabem quines preguntes cauran en aquest vídeo, cosa que em fa certament molta por. Jo tinc por d'ell. N'has de tenir. Doncs Jan, ja que ets el convidat al meu canal, voldries fer els honors? Vinga, em mola de ganes. Quina és la pregunta i quin càstig em faries fer si no la contesto? La meva primera pregunta és: quin és el teu guilty pleasure literari? Quin és el teu plaer culpable? Sigui un llibre que t'encanta, un tipus de llibres que t'encanten i que et fa vergonya confessar, o algun costum que et fa molta vergonya confessar en públic, de dir, jo això ho faig. I el càstig, si no ho vols contestar, seria doblegar una pàgina d'un llibre per marcar el punt. Uau, sí, saps que hi ha dos tipus de persones al món, no? La gent que posa punters i després també els monstres que les dobleguen. Les bones persones i les males persones. Uau, vale. Un guilty pleasure. Bueno, a veure, no és una cosa que m'amagui, tampoc és que ho hagi dit als quatre vents, però haig de dir que no m'esperava que m'agradessin certs tipus de llibres, però que em semblen genials, perquè jo crec que la literatura hi ha d'haver de tot, d'acord? Per tots els gustos. I haig de reconèixer que llibres com, per exemple, Les putes receptes de la iaia, de Jofre Martell, són divines. Les coneixes? De vista, però no m'esperava per res aquesta resposta. Són brutals, a més hi ha diverses. Hi ha La puta història de Catalunya, Avorrir-se de putos covards, El puto consultori sentimental de la iaia... Bueno, és genial. Haig de dir que fins i tot vaig anar un Sant Jordi a que me'ls signés el Jofre Martell, el seu il·lustrador, i va ser genial. O sigui, m'encanten. M'encanten perquè diuen les coses clares, diuen moltes veritats, fa molta crítica social, i són divertidíssims. No m'ho esperava. Perquè no l'has ressenyat. Sí que he ressenyat alguns al blog, sí. Però és que m'encanten. O per exemple també un últim llibre que vaig llegir fa relativament poc, que es diu La Bíblia segon Dios, por @diostuitero. Ostres, a mi aquesta conta de Twitter m'encanta. Doncs ha publicat un llibre i explica tota la Bíblia, però amb el seu sentit de l'humor i explicant d'on creu que va treure les coses. O sigui que estàs confessant amb aquesta resposta que ets una lectora habitual de youtubers, tuiters, influencers... Oh, no! Això està mal vist a la comunitat de lectors. Tampoc és això. Aquí obrim un meló. El Jofre Martell no és youtuber, però a veure, jo crec que hi ha de tot. Hi ha llibres de youtubers que estan bé, altres que ni tan sols han escrit ells i que són un producte més, però... Estic completament d'acord, no? Clar, això seria com dir, tot un ofici escriu malament, hi ha de tot. T'has salvat de doblegar una pàgina als seus llibres, felicitats. La pregunta que et vull fer, Jan, és: quin autor no voldries que et signés mai un llibre? Si no la contestes, hauràs tu també de doblegar una pàgina. Que no volies que em signés un llibre? Mai. Hi ha gent que... jo ho respecto, hi ha gent que no li agrada que li signin els llibres, però no, aquí entenc que a tu t'agrada que te'ls signin. Jo, m'encanta. Fins i tot és certa obsessió, perquè sento com que quan tinc un llibre signat es converteix com un llibre que el seu autor, qui l'ha escrit, l'ha tocat, o sigui, ha estat allà en el meu exemplar, i això per mi és molt especial.
però és que fins i tot autors que no em creuen gens bé, per ideologia política o per caràcter, després llegeixo llibres i m'agrada i m'agrada que els signi, ja sé qui. Ui. L'Eric Bouillard, l'autor de L'Orden del Dia, va guanyar el Premi Goncourt i m'encanten els seus llibres, però el vaig portar a signar i va ser molt desagradable. Va ser molt desagradable i aquest no vull que em signi cap més llibre. Vaig dir, ja està, s'ha acabat. No vull que em signis cap altre llibre. L'Eric Bouillard. Jo, mira, contestaré jo també. En el sentit de, per la línia del que estàs dient tu, a mi també m'ha passat que hi ha hagut autors que jo anava super il·lusionada i potser perquè estava molt nerviosa, però, o potser perquè ells anaven en plan super per feina, perquè tenien molta cua. Recordo que un any, per un llibre que em vaig comprar, que no em va acabar d'agradar molt, però bueno, feia il·lusió, vaig anar que em signés la Sara Lark. Ah. I va ser en plan, arribar, pim pam, adéu, jo. La gràcia, clar, a veure, que em portava els signin, però m'agrada que hi hagi una conversa amb l'autor, parlar una mica, una foto, un hi-hi-ha-ha, no sé. I saps qui és molt simpàtic, que em va sorprendre moltíssim? Que dic, aquest no serà gent simpàtic, va ser molt simpàtic. El Jaume Cabré. Sí! Simpàtiquíssim. O sigui, és un plaer que et signi un llibre. Per si no t'has signat mai, compra't un llibre que te'l signi perquè és molt agradable. Quina ràbia, no m'ho diguis, perquè és que ja com 2 anys que he intentat fer cua pel Jaume Cabré i no hi ha hagut manera, jo m'he quedat a les portes. És molt maco, i a més et fa unes dedicatòries, et coneix una mica, conversa una mica amb tu i et fa una dedicatòria molt personalitzada. Això és el que més m'agrada, sí. Això és el que més m'agrada. Això s'agraeix molt, més que la firma i tot. Sí, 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 total, total, total. Ah, que guai! Vinga, va, però tornem-nos a posar sèries, hombre, ¿esto qué es? Va. Jo vaig increixent-lo, eh? O sigui, cada pregunta serà pitjor que l'anterior. D'acord. La meva segona pregunta és un llibre que no diries mai a un catedràtic de literatura que detestes. És a dir, el típic clàssic que, jo què sé, si parlessis amb una gran autoritat de literatura i et preguntés per aquest llibre, tu diries, tu mentiries, diries, sí, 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 em va encantar, però et va avorrir moltíssim. Mira, El càstig, si no respons, és mullar una pàgina. No! Vale. D'un llibre que t'agradi. Vale. Mira, crec que em salvaré perquè t'ho diré. Perquè jo amb això sóc molt oberta, penso que es poden dir les coses de moltes maneres. No, això és en sèrio, eh? Jo estic a favor de fer una crítica negativa o constructiva, explicant sempre les coses i sent respectuós. Tot i que alguna vegada hi ha hagut algun llibre que m'ha tret de polleguera. Aquests catedràtics, les seves respostes amb aquestes coses a vegades no són molt maques, eh? Ja, ho sé. Bé, és un clàssic de la literatura catalana. El vaig llegir fa temps. A més, és un llibre d'una autora que sé que has llegit fa poc. No. Jo vaig llegir ja fa un temps La plaça del Diamant i no vaig poder amb ella. Ho sento, Jan. No. No és que s'hagi quedat congelada la imatge, és que estic en xoc. T'explico. T'ho juro que al fer la pregunta mai m'hauria imaginat, mai, que aquesta seria la resposta, si no, no la faig. Mira, és una meravella, La plaça del Diamant, al nivell dels clàssics mundials, amb una subtilesa, amb una resiliència de les dones en temps de... Sisplau, Misha. El vaig llegir, d'acord? A més, va ser una lectura compartida, i vaig rebre tots aquests comentaris i ja vaig intentar argumentar el meu punt de vista. La gent em deia, oh, és que quan siguis més gran ja l'entendràs... I jo vaig deixar ben clar de que hi ha llibres que, si no t'agraden, no t'agraden. I a vegades no t'agradaran ni ara ni dintre de 100 anys. Sobretot quan no comparteixo els valors de la protagonista. Ho sento, però jo odiava la Colometa, no em sentia gens identificada amb ella. I a més també, l'estil narratiu de la Rodoreda és original, és trencador, és el que dius, diu moltes coses, hi ha moltes metàfores, però la veritat era que la prosa al principi era original, però cap al final se'n va fer massa repetitiva i que no compartia en absolut els valors de la protagonista, em va fer no agradar el llibre.
inclús encara més quan vaig veure documentals, perquè a més em vaig documentar, jo vaig fer la lectura compartida i vaig buscar una pila d'informació sobre el llibre, sobre la vida de l'autora, i la veritat, la Mercè Rodera i jo no hauríem sigut amigues a la vida real, no ho hauríem congeniat, no estic d'acord amb els seus valors, amb el que va fer la seva vida, i no comparteixo els valors de la protagonista, o sigui que com que són uns valors que espero que no canvin amb el temps, no crec que la passada del diamant m'agradi en un futur. Ai, ai, ai. Això mereix un videopart. Aquest tema, t'ho juro que mereix un videopart. Estic en xoc. La teva resposta ha sigut un càstig per mi, o sigui... A més del càstig per tu, ha sigut un càstig per mi. Però et dic, totes les opinions són vàlides. Reconec que la Mercè Rodoreda és un exponent i que ha triomfat i que gràcies a ella la literatura catalana està arreu del món i que pugui agradar, però a mi... Com a mínim, el passar el diamant no em va agradar. Et llegeix de mirar i trencat. Mm-hmm. Sóc de donar segones oportunitats, eh, jo. Jan, t'has quedat amb algun llibre que no sigui teu? O, si no és així, quin pisparies? I el càstig és... llegir-te l'última pàgina del teu llibre actual, o sigui, fer-te auto-spoiler. Ostres, és que a més el llibre que estic llegint és d'aquests que llegir l'última pàgina és un càstig demencial. Hi ha un llibre que no vaig tornar. Oh my god! És el Coll de Vinci de Dan Brown. Me'l va deixar el meu tiet, no li vaig tornar. Molts anys després li vaig dir, escolta, tiet, em vas deixar aquest llibre, em va encantar i no te'l vaig tornar mai, i em vaig treure un pes de sobre quan em va dir, queda-te'l. Perquè em sentia molt culpable, el tenia ja, a més m'encantava, arrel d'això, en el seu moment jo vaig passar la meva època d'en Brown, era un fan de Dan Brown, llegia tot el que treia, i tenia tota la meva col·lecció en ella, jo sempre pensava, però és que aquell llibre és del meu tiet. I va ser un pes de sobre quan em va dir, és igual, que era la tia, oh, gràcies, tiet. Sí, sí. No, aquest és un bonic. No deixar mai un llibre al Jan, apuntat. No, normalment els torno, normalment els torno. També et diré que em passa d'agafar llibres prestats, perquè a mi no m'agrada prestar llibres. A mi tampoc, la veritat. Me'ls estimo massa perquè me'ls trobi precisament doblegats, fets malbé... No. Mira, et diré que hi ha més llibres que jo he deixat i no m'han tornat que al revés, això seguríssim. Tinc allà registre de llibres que no m'han tornat, però clar, també em sap greu perdre l'amistat, al final me'l torno a comprar i ja està. Ui, l'has passat, eh? Però no m'esperava això de tu, Jan. També has sigut meu. Sí. Culpable. Okay, i ara jo vaig a la teva pregunta més dura, amb el càstig jo crec que serà més dur per tu. Tercera pregunta. Un booktuber i un escriptor que et caiguin malament. No! I el càstig és subratllar la teva frase preferida del teu llibre preferit amb bon. Jan, ho sento, ets malvat. No pots contestar aquesta pregunta mai de la vida. És que et fica un problema, eh? De fet, te l'he contestat ja a mitges perquè la Mercè Rodoreda no em cau bé, però no penso contestar l'altra pregunta, o sigui que... No pensava que faria això, m'estàs obligant. Amb boli, vull veure el boli, sí. El Vic, de color blau. Mira, jo, sí, és de color blau, però mira, seré solidari, és un boli de la Casa dels Sucres, mira, seré solidari i tot, eh? I treus algú bo de lo dolent. Mira, és el llibre que estic llegint ara mateix. Són dues històries de la Virginia Woolf i del Mark Haddon. I de fet, és la primera història de la Virginia Woolf que va publicar, que va imprimir a la Hogwarts Press, la que va crear ella amb el seu marit. I és la primera història que va publicar mai i l'han reeditat amb aquesta edició. Llavors, la pots llegir per aquí i comences a llegir la de la Virginia, i fas així i comences a llegir, al revés. Al revés, bueno, ja m'has entès, no? Li dones la volta al llibre i depenent
per un cantó o per l'altre. Quina edició més maca! És un llibre, a més és un llibre que em vaig comprar quan vaig anar a Hay-on-Wai l'any passat, a la primera Booktown del món, i em va enamorar. Ah, sí, i... ostres, que no. Bueno, passem al càstig. Somriat ja amb oli, aquest llibre tan mal. No! Faria el de la Virgínia, que sobre fa més mal, saps? És que a mi, per a mi no és tan important com per tu, perquè jo somrio amb oli tots els meus llibres. Oh, vinga, va. Déu meu, estic suant, és que jo això em passo fatal. Ah! Se'm veu? Sí, sí, sí. Ah, és hora de bo. No, tota quixa, frase. Ara. Va, fins al punt i seguit. Socorro, em trau la mà. Ah. Encara llegiràs sobre les lletres. No! A veure, quasi estic, quasi estic! Vale! Toma, ja! A veure, a veure, a veure, com ha quedat? Oh, oh! En blau, que maco! És que a mi em sembla molt, això. És que és preciós. Ara, ara arrel d'això, t'aficionaràs a somrallar amb oli. No, és que això no ho podré esborrar mai. No, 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 això queda superant per sempre. Tu, tu, tu penses en la polèmica que t'has saltat no responent a aquesta pregunta? Bueno, prepara't, Jan, prepara't. Prepara't. La meva última pregunta. A càrrec d'haver de doblegar el teu llom així en plan la pàgina, doblegar la pàgina així de mira cap endarrere, que et quedin marques, arrugues, i destrueixis el teu preciat llibre. No podria ser subratllar el llibre amb oli, al meu càstig? No, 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 no. És... Quin personatge literari t'ha posat a cent i ha protagonitzat les teves fantasies inconfessables? Crec que vaig a per l'alternativa. Ah! És que clar, això és molt íntim. Això és molt íntim. I tinc nòvia. És com una infidelitat, això, no? Tu m'has fet guixar un boli, ho sento. T'ho juro que no m'esperava que em preguntaries que digués quin buc t'ho brancava a la comunitat, fer mal a la comunitat. I tant, anat al fer. Doncs, opto pel càstig. Tinc aquí el llibre que m'estic llegint actualment, La inquilina de Whitefell Hall, d'en Bronte, m'està encantant. Té un llom preciós, blanc, ample, que no m'agradaria destrossar. És que m'odio. Odio quan veig la gent... A la platja me'n trobo molts d'aquests espècimens. Gent que llegeix... Oh, té una ratlla ara, té una marca. Ah, la venjança, que dolça és. Que venjança. Hem passat els dos pel tub, eh? Totalment, amb l'última pregunta, la pitjor dels dos. Jo crec, com no es faci viral aquest vídeo, jo no entenc a la gent, eh? Déu-n'hi-do. És que hi ha càstig i hi ha veritats, eh? Hi ha de tot. Moltes gràcies per haver acceptat el repte, per haver passat totes aquestes tortures amb mi. Et desitjo molta sort amb el nou canal Entre Lletres. De veritat que sí, em va fer molta il·lusió quan vaig saber que t'olories en català. Per mi ha estat un honor aparèixer al teu canal i amb els reptes, bueno, de moment l'has fet amb la Marta, però em va fer riure moltíssim i amb aquestes iniciatives fa més fàcil el confinament, la veritat. Doncs que la resta del confinament sigui lleu i que els llibres ens acompanyin. Fins a la propera. Adéu.